L'any passat, Cullera recuperava el xec bebé, és a dir, l'ajuda a la natalitat, després d'haver-se suprimit durant la crisi. En 2019, la localitat va entregar un total de 90 xecs, una acció que va ser ben acollida pels i les de Cullera. Davant aquesta situació, aquest any, l'equip de govern que dirigeix Jordi Mayor i ell mateix han decidit dotar de més quantitat de fons aquestes ajudes. La iniciativa va estar aprovada al passat ple ordinari per unanimitat de tots els partits polítics. El xec bebé és una targeta de crèdit de 300 euros per ajudar a les famílies amb els diferents gastos derivats de l'increment de la unitat familiar. A més, s'entregarà un kit per als nascuts, una carta de ciutadania amb informació del municipi i els drets dels xiquets i xiquetes. Un altre dels objectius és el d'incentivar el comerç local. A través d'aquest xec, podran comprar les seues necessitats als comerços cullerencs. Els beneficiaris seran famílies amb un mínim de 2 anys d'empadronament a Cullera, amb residència efectiva en el municipi i en els quals s'hagi produït una variació en la unitat familiar per naixement, acolliment o adopció.